Elisabet Faura, arquitecta, llicenciada en Arquitectura per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, becada per la Fundació Crèdit Andorrà pel projecte final de la carrera d'Arquitectura a l'Escola Superior de les Arts HDK de Berlín, sòcia fundadora d'Artex Arquitectura. Joan Margarit, poeta i arquitecte, catedràtic de càlcul d'estructures a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. És el poeta viu més llegit de la literatura catalana. Escolta, Bet, hi ha un tema inicial de formació. Penso que tu i jo, amb totes les afinitats que hem tingut al llarg de, anava a dir de la nostra vida, no, de la teva vida, doncs hi ha un tema que diferencia molt el teu punt de partida i el meu, no? Que és les èpoques en què això s'ha fet. Que jo començo arquitectura cap a principis mitjans, no, principis no, mitjans finals dels anys 50. Que llavors era molt diferent el que significava començar la carrera d'arquitectura. Primer de tot, només hi havia a Barcelona i a Madrid. Segon, era una carrera que el triomf de les dretes a la guerra va portar a un territori absolutament elitista. Elitista vol dir que si es presentaven 200 o 300 a l'examen d'ingrés, perquè hi havia un ingrés, selecció prèvia, l'aprovaven 4 o 5. El qual vol dir que hi havia gent que fins als 30 i pico d'anys s'anava eternitzant en intentar entrar, no estudiar, no, entrar a la carrera. Clar, això era un motiu absolutament ideològic, vull dir, per mantenir una sèrie de carreres, no només era la d'arquitecte, les enginyeries també, en mans d'una classe social de burgesia alta, molt concreta. Començar així, en aquell ambient, o començar com tu vas començar, per exemple, a mi m'era absolutament... no hi hagués ni pensat mai en poder sortir a fora, a l'edat que tu vas sortir a estudiar a Alemanya, doncs, en el meu cas, aquell moment era impensat. Vull dir, si ja per venir a Andorra necessitaves un certificat especial, de passaport especial per ser als Pirineus. Explica'm una mica la teva formació, el teu inici, comparat amb aquest, en contraposició amb aquesta cosa tancada, fosca, difícil. Explica'm una mica com et va anar a tu. Clar, jo vaig començar el 86, la carrera, i contràriament, home, la mitja de detall era alta, però estava més popularitzat i podia entrar molta gent, hi havia classes eren nombroses, no et sé dir quants alumnes, però eren... Bueno, tu com a professor, que hi eres, que et vaig tenir com a professor d'estructures, jo va haver un moment a l'escola que teníem, no sé... 100 alumnes, potser, 80, 100. No, i 300, i 400. I curiosament hi havia moltes noies, això em va sobtar. Potser la meitat, o un 40 o un 50%, érem noies. Ja éreu noies. Ja érem noies. Jo en la meva generació hi havia una noia. Veus, sí, jo n'havia sentit a parlar dels inicis. Que em sembla que abastava 2 o 3 cursos, en 2 o 3 cursos hi havia una noia. Una noia. Sí, no sé si va ser... Bueno, alguna professora d'allà em va explicar que no tenien ni lavabos per noies. No, clar. Bueno, potser just hi havia alguns lavabos. Bueno, lavabos. Sí, no, els meus inicis jo els veig diferents perquè allà hi havia gent de tots els nivells socials i culturals. Jo vaig començar a anar a les tardes perquè no sabia que els matins estaria tan ple
I allà sí que vaig notar diferència, però després vaig canviar els matins, al cap de 2 anys, dos cursos, 1 o 2 cursos vaig canviar els matins, i curiosament a les tardes hi havia molta gent que treballava. La mitja d'edat era més alta, la gent era més gran, i hi havia molta gent que treballava per pagar-se els estudis, per pagar la carrera. Jo ho recordo, això. I també devia ser l'època aquella que hi va haver un important nombre d'aparelladors que van començar arquitectura. Que això, quan jo et deia, fins i tot cursos de 300 o 400, va coincidir amb quan es va donar el que els aparelladors podien passar amb unes assignatures que els hi aprovaven. Això va portar una llau de gent. Aquesta és la Hochschule der Künste, que a Alemanya, a Berlín, que vaig anar a fer l'últim any de carrera. Bueno, de fet, vaig anar a fer el PFC, el projecte final de carrera. El projecte final de carrera és el que vas fer? El vaig fer a Berlín. A Berlín? Sí. Vaig fer un... Quants anys vas estar? A Berlín un any. Un any fent només projecte de carrera? Fent només PFC. I vaig enganxar un... Devies treballar bastant, perquè un any hi havia gent que el feia més d'un any. Sí. Devia ser una dedicació bastant intensa. Bueno, què vas fer? Vaig fer el Tempodrom, que era un... A Berlín hi ha una institució molt coneguda que es diu el Tempodrom, que era un circ, però era un circ on va començar com a circ, amb animals i normal, però és on feien activitats més alternatives, feien cinema, feien teatre... Es va reconvertir, originalment era un circ d'animals. I tu estaves molt influenciada per l'antecedent d'Ordino? Per la casa museu amb les girafes i els elefants. Exacte, potser. No ho sé, va ser maco perquè vaig treballar molt, però em vaig integrar molt a l'escola, vaig fer classes i crèdits que no necessitava, però igualment vaig fer assignatures, fins i tot de fotografia, projectes, i vaig tenir uns professors molt bons, molt... Quina edat tenies, més o menys, llavors? Més o menys, no? Doncs 23 o 24 anys. 23 o 24 anys. Però tu vivies a Andorra, no? Jo estava estudiant a Barcelona. Però estudiaves a Barcelona, però la teva família vivia a Andorra. Sí, el meu pare vivia a Andorra. Per tant, tu tota la setmana, per dir-ho així, estaves fora de casa. Sí, jo vaig estar fora de casa. Això és molt important. I això és molt important. Jo trobo que és una cosa que a mi m'ha format molt el fet de... Això hauria de ser obligatori. Sí, el fet de sortir, portes enfora, veure que el món no s'atacava aquí amb el teu país, sinó que hi ha molts llocs on estudiar. És que fins i tot, dins el mateix país, una cosa és anar a veure què veus fora. L'altra cosa és que abandonis la casa, la llar. Llavors que un noi o una noia, a partir dels 18 anys, 19, desapareixi de la llar durant un temps important, aprengui a valdre's per si mateix, etc. Tu no trobes que això ha estat molt important per tu? Allà, bueno, jo he viatjat molt sempre i a Alemanya en concret, que m'hi he passat molts anys també per altres circumstàncies, doncs trobo que la gent als 18 anys a vegades no té clar què vol estudiar. I llavors paren un any, s'agafen un any sabàtic, viatgen o fan una formació específica o més pràctica o airegen la ment, que dic jo, i potser al cap d'un o 2 anys es posen a estudiar, entren a la universitat. O sigui, ja la mitja d'edat dels estudiants era molt alta. Això aquí ho fèiem, airejant-nos la ment, ho fèiem durant. Ens l'airejàvem mentrestant. Mentre anàvem aprovant assignatures, ens anàvem airejant la ment. Llavors, el màxim que passava és que dins d'una carrera, les carreres universitàries sempre tenen un territori molt vast. I, per tant, o surts per una punta o surts per l'altra, és molt diferent. Però a mi em sorprèn una cosa de la teva faceta com a arquitecte, perquè poesia i arquitectura realment són dues sortides molt dispars. Literatura, tècnica, no és problema que siguin dispars, al revés. Poses poesia en els edificis? No. Hi ha poesia? No, la cosa no va per aquí, no. No, la poesia necessita una vida per fer poesia. És a dir, tu has d'escriure un poema a partir de la teva pròpia vida, perquè no pots escriure-la a partir de l'altra. Jo no puc escriure un poema a partir de la teva vida, perquè no la conec. No la conec prou, no la coneixeré mai prou. He de partir de la meva vida. Per tant, primera premissa, he de tenir una vida.
Què és una vida sense una faceta professional? Què és una vida sense una faceta afectiva? Què és una vida sense una vida sexual? Sense una vida econòmica? Sense una vida social? Professional és una d'aquestes, no té més importància que aquesta. Tu el que necessites és una vida. I els edificis no tenen poesia? Els edificis és una altra història. Tu no utilitzes la teva vida. Com projectes? Però tu no utilitzes la teva vida per fer un edifici. Perdona, sempre l'utilitzes perquè sempre hi ha coses que et venen de tu, de l'infantesa. Segur que l'Àlvar Aalto té coses de la seva infància que estan posades en els edificis. Però això és molt agafat pels pèls. En general, tu no poses la teva vida. En canvi, en un poema hi poses tota la teva vida. Ho fas més explícit o menys? Això és un altre assumpte. Hi ha gent que ho posa en clau i que tu no endevines l'anècdota. Però sempre li poses. L'arquitecte no, és molt diferent. No té res a veure. Ara, que a mi m'han servit coses, sí. Jo he fet càlcul d'estructures, precisament per fer. Ho vaig decidir molt jove per no tenir una cosa que fes nosa a la poesia. Perquè a la poesia li fan més nosa coses molt a prop, que et diré jo, que et dediquessis a fer guions per la tele. Jo crec que això fa molt més mal a la poesia que no un càlcul d'estructures. Està molt lluny. Perquè jo trobo que la professió d'arquitecte és bastant absorbent. Ja m'ho reconec. Els arquitectes... Totes. Ara no facis el que fan els arquitectes. No, totes són absorbents. Si t'agrada i ho fas amb passió, totes són absorbents. Però em refereixo que a vegades ens titllen, quan fem un viatge, els arquitectes han d'anar a veure aquesta obra i aquesta altra, i sempre es mou una mica darrere d'anar a buscar les visions d'aquests edificis emblemàtics. És que la professió d'arquitecte aprèn molt mirant, És el mateix que la de poeta aprèn llegint. Escolta, i a Andorra què has fet, tu? Andorra ens hem dedicat bastant a temes residencials, hem guanyat algun concurs, al Palau Firal d'Ordino... El Palau Firal d'Ordino. El Palau Firal d'Ordino, l'escola, ara estem fent l'ampliació de l'escola d'Ordino, també. Botigues, reformes, hotels... Però el que ens ha permès treballar fora d'Andorra també... mira, aquí passa la foto. Això és el Palau Firal d'Ordino. Aquest és el Palau Firal. Quan el vau fer, aquest? Quan dius el vau fer... És que som dos socis, el Gerard Beciana i jo. Sou dos. I aquest concurs el vam guanyar amb l'Ester, amb un altre arquitecte, amb l'Ester Pascal. Sí. I a mi el que m'agrada de l'arquitectura és la formació o tot el que has d'anar aprenent cada vegada que fas un projecte. Això és la Casa Austètic, que és una casa sostenible, de baix consum i de baixa demanda energètica, que jo penso que és una mica cap on tirem ara nosaltres en el despatx. Edificis de consum no nul, però de molt baixa demanda, i penso que el futur és que portin. Això és el Pinar de Parroquet, una pèrgola davant de mar, a la platja de Vilaseca. De Salou. A Salou, sí. Vilaseca i Salou. Sí, i llavors el que et deia, ens ha permès més crear... Els projectes et formen també, perquè al Palau d'Ordino vam haver d'investigar en temes d'acústica. Quan vam fer el Furious Bacchus, hi havia un tema d'estructura complicat i treballem molt amb brainstormings, amb gent, amb artistes... Ens agrada una mica introduir molts elements, no? L'arquitecte no treballa mai sol. Sempre l'arquitecte ve a ser un capità de barco. Mira, aquí és un brainstorming que fèiem Sí, és un director de cinema. És un capità de barco que no és res si no té la resta de la tripulació. Sí, llavors quan... Però que també es necessita, sense ell tampoc funciona el barco. Home, l'arquitecte, el que a mi em sorprèn, m'ha sorprès al llarg de tota la vida, no sé si tu ja t'has sorprès o no, és que aquest concepte que és un equip molt gran, sense el qual tu no pots fer res, tu no pots fer una casa. Encara projectar-la, sí, però fer una casa no la pots fer sense un equip enorme. Llavors, que això no ens hagi portat més una cura d'humilitat, que és l'habitual, no? Jo no recordo haver vist cap capità
de vaixell o de barco... Però aquí Andorra és un món molt petit i els despatxos d'arquitectura són petits. Sovint és un arquitecte i un delineant. Sí, però no és un problema de gros o petit, eh? No, no és un problema de gros o petit, però llavors els equips ja no són tan pluridisciplinars. Però és que no és l'equip pluridisciplinari, és el que fa la casa. És l'encarregat d'obra. Clar, sí, sí. És el paleta. És un conjunt de gent. És les instal·lacions. És el que controla el formigó. O sigui, tu estàs al cap d'un equip per fer una casa. Et dic, per projectar-la, pots projectar sol a casa teva, si vols. Bueno, però projectant, jo trobo que projectant també és una de les coses que ha canviat, no? Ja no és un arquitecte que projecta sol. És que jo soc molt gran, jo, eh? Tu ets molt gran, bueno, jo començo també, pensis, perquè els joves d'ara, ja no sé, jo encara agafo el llapis i el paper per projectar. Jo encara puc parlar de projectar sol. I clar, ara ja no. No, jo veig que s'enriqueix molt, nosaltres som dos socis, no hi ha... Vosaltres també sou dos... Bueno, vau començar sent dos socis, ara sou 5. Ara som 5, sí. Clar, i això jo trobo que enriqueix molt. Nosaltres, quan agafem projectes raros... Som 5, no, són 5. Són. Tu mires des de la llunyania. Jo m'ho miro des de la poesia. Ah, veus? Veus? És un altre aspecte que jo penso que també està bé introduir-lo, perquè un arquitecte no només són un munt de detalls tècnics, sinó que hi ha una filosofia al darrere, unes idees, una plasmació de maneres de viure, de records que s'han anat instants que s'han captat d'altres. Per exemple, en el teu cas dels viatges. En el cas dels viatges, sí. Per mi... Ets una persona absolutament... La teva vida té una faceta important, que és el viatge, no? Viatgera, sí. Jo trobo que per mi el viatjar també és formar-se. Vaig començar... Mira, aquí surt el Tíbet. A mi m'agrada viatjar en bicicleta perquè tens més temps de sentir, olorar i... Però la vas llogar allà? No. Me la vaig endur des d'aquí. Te la vas endur des d'aquí, però la vas portar amb avió. Sí, amb avió fins a Turquia, llavors vam estar viatjant per Àsia. Però veus el tipus de cobertes, o sigui, et vas fixant amb els materials, amb les cobertes, en llocs molt bàsics, veus que no tenen aparells d'aire condicionat, però veus com utilitzen les energies renovables que tenen a l'abast de la mà. Però això m'estàs parlant d'un tipus de viatge que permeti aquesta comunicació amb aquestes coses que tu veus. Però durant la carrera feia un altre tipus de viatges, eren més viatges d'aquests arquitectònics, no? O sigui, la setmana cultural, que sempre hi havia molts viatges organitzats a la universitat, anar a veure el Mies, anar a veure l'Alto, anar a veure el Corbu, i anar a buscar... En el nostre cas anàvem a Mallorca a veure arquitectura mediterrània, no donava per més. No donava per més. Bueno, els vols barats, no? Totes aquestes companyies aèries han permès democratitzar el turisme, no? També. I jo sempre dic que viatjar depèn de quina classe vagis. Però això que dius... Si vas en classe turista... Tu has parlat la bicicleta i has parlat del fer-te càrrec de solucions arquitectòniques que poden anar des d'un edifici recent fet com un edifici que tingui 500 anys. I llavors això he entès, vaja, que la proximitat era molt important pel teu viatge arquitectònic, també. Sí, la proximitat, el tocar, el viure-ho, el sentir... Que hi ha llocs que no hi arribes si no és així. Hi ha llocs... Quan et passen allò que deies tu, entre cometes, un viatge arquitectònic, potser no arribes a llocs que tu et referies ara. No, però aprens altres coses. Penso que no és ni millor ni pitjor, aprens altres coses i potser cada etapa té el seu, en una etapa, quan acabes la carrera, tens ganes més de veure coses més noves, tecnològiques, més modernes, l'última moda, les revistes, l'última tendència, i potser amb la maduresa ja tornes als orígens una mica i a veure el que es feia, el que fan els homes amb el que tenen a l'abast de la mà. I una mica el futur de l'arquitectura crec que passa cap a habitatges, ho dèiem abans, no més sostenibles, i llavors això potser és tornar-nos a mirar els orígens, com construïem, no? I utilitzar el que tens a l'abast de la mà. El risc com canvia amb tot això? És a dir, nosaltres em refereixo, perdona l'expressió, em refereixo a que nosaltres som una professió de risc. M'explico molt ràpidament. Som la professió que paga més assegurances de totes les professions. Darrere nostra ve els metges, però a molta distància. Estem abans que els metges. Molta distància. O sigui, som la gent que assumeix un risc més alt a l'exercir la seva professió. Com ho has enfocat, això, a la teva vida? En la meva vida això ha estat importantíssim. Que m'he dedicat molt a un concepte molt lligat amb aquest risc, que és el del càlcul d'estructures.
Bueno, és una batalla constant, perquè la gent es pensa que fas 4 ratlles. Això t'ho diu. A mi em diuen... Fes-me 4 ratlles. A mi em deien, a més, i a més pugui fer 4 números. Exacte. Jo els deia, miri, de números per menys d'uns quants milions no m'hi poso. De números, vull dir. Uns quants milions de números és la mínima. Sí, això penso que és una cosa una mica malaltesa. Jo, la primera vegada que vaig entrar en una obra, a Andorra, em van dir la senyora decoradora. Està bé. No anava amb faldilles, Ja. amb uns texans i unes botes al casc. Però, deien la senyora decoradora. La senyora... Així com a la carrera hi ha moltes dones, després a la vida professional me n'he trobat poques. No que no n'hi hagi, n'hi ha i n'hi ha de prestigi internacional, però són poques. Perdona, jo tenia un amic decorador que era com un armari, feia 2 metres, i sempre deia, sí, jo sóc decorador, i res més, Hi ha molts mals entesos d'aquest tipus. Però han desaparegut molt, tot això, no? Sí, no m'he trobat mai cap problema per tema de gènere, de sexe, vull dir, no... I el futur com el veus? El futur? De moment... Perquè a mi, jo ja l'he perdut de vista. El futur jo ja l'he perdut de vista. Jo soc tot passat, ja. Però tu estàs abocada al futur. Home, clar, la bombolla immobiliària ha caigut i ara estem en un moment de peron, però... No ha caigut la bombolla, el que ha caigut és el de dins. Ara hi ha una bombolla sola. Ara hi ha bombolla, sense... Doncs sí, tens raó. Com ho veus, això, del futur? Home, jo sóc optimista sempre i penso que hi ha molt futur amb la rehabilitació. Estem en una crisi, vull dir, això es nota molt, costa molt bellugar i ho hem notat molt, tant aquí a Andorra com una mica als països veïns, estem... Però te'n vas al nord d'Europa i no ho veuen tant, i te'n vas a altres països i, bueno, estan una mica millor que aquí. Però deixant davant del tema econòmic, de si es treballa molt o poc, penso que l'hem d'encarar amb una mica més de responsabilitat als edificis. Els edificis consumeixen. O sigui, jo penso que hem de pensar a ser respectuosos amb el medi ambient. Perdona, el concepte també varia. Recordo quan el meu pare va fer l'hotel Andorra Park, aquí a Andorra. Llavors el concepte era diferent. El que no hi havia llavors era ferro. I tot l'Andorra Park, el vell, l'edifici vell de l'Andorra Park, està fet sense ferro. Tot són voltes i voltes i voltes i voltes i voltes. Cada generació té, ara, això que dius de la generació actual, aquest futur va abocat en el sosteniment, no? Sí, jo penso que aquest futur va abocat sense deixar de vista que un edifici és alguna més que una obra d'enginyeria. Això se'n dona per... No, vull dir que jo penso que igualment hi hem d'abocar idees, hi hem d'abocar poesia, hi hem d'abocar el bagatge i l'aprenentatge i les vides de cadascú, però jo penso que hem de mirar una mica el tema de... Què li diries a un jove d'això? Què li diria a un jove? Centrant un consell als joves, què els diries? Que surtin. Perdó, joves, més joves que tu. Més joves que jo, sí. Jo ja tinc una altra generació per sota que... No, però ets molt jove, tu encara, ets molt jove. Però els diria... Clar, nosaltres aquí a Andorra estem obligats a sortir a estudiar a l'estranger. Afortunadament. Afortunadament, exacte. Jo els diria, i tenim tendència a anar als països del costat, però jo els diria que busquessin, perquè si no és molt depriment, dius, és que aquí no hi ha feina, aquí no hi ha treball, però bueno, n'hi ha altres llocs. I penso que observar, com deies tu, observar també se n'aprèn molt i tenir accés a altres maneres de... Jo per sort he pogut passar per 2 escoles, després també m'he format, els projectes també et formen, la vida també et forma, el viatjat també et forma, i llavors penso que els joves han d'estar molt oberts a totes aquestes noves tecnologies que estudia el teu net. Sí. Saps el que estudia? Sí, no. Sé les coses que ha anat estudiant, però el títol de tot plegat no el sé. Doncs, bueno, aquesta diversitat potser està bé perquè començaran fent d'arquitectes o d'una altra professió i acabaran fent una altra. D'aquella visió elitista que jo he dit dels anys 50, que jo vaig començar, fins a aquesta que tu m'has posat de manifest del meu net, que no sé el nom de tot el que estudia, però sé que estudia coses molt més coherents que jo. Jo diria, per seguir la pregunta que t'he fet,
amb un noi jove que es posés a estudiar arquitectura, li transmetria, no li diria, li transmetria una de les coses que m'ha impressionat més a la vida que m'han dit. I m'ho va dir el Coderch. El Coderch de Sentmenat, que, com saps, és un dels nostres grans arquitectes. Per mi, el més gran que hem tingut després de Gaudí. Em va dir, quan facis una casa, no la facis mai en va, perquè sí. Segon, no la facis sumptuosa. Tercer, no siguis original. Això ja m'ho va dir als anys 60. Jo simplement transmetria aquest consell. Està molt bé.